Al vespre, avui hem tingut un dia molt canviant, amb un cel més ennigulat, sobretot el de matí. A partir del cap vespre, el que hem tingut ha estat moltes més estones de sol, però encara bufa un poquet d'oratget. De fet, a Mallorca i a Menorca bufa una miqueta de ventet que fa que encara la temperatura sigui elevada, entre 14 i 16 graus. Repassem algunes fotografies d'aquest dia d'avui i també d'ahir, perquè de fet aquesta primera fotografia és d'ahir, d'aquest núvol de tempesta ja molt debilitat vist des de Palma Nova i que afectava l'interior de Mallorca. Avui de matí, fins i tot, també ha arribat a ploure una miqueta, no gaire, però sí que acumulaven fins a mig litre, un litre per metre quadrat, allà on plovia un poc més, amb un de matí que era realment fresc, perquè també bufava bastant de vent, molt de núvols a Mallorca i també en el cas de Menorca. I després, ja a partir del migdia, s'han anat desfent aquestes ennigulades, estones amb parrassol, però sí que ja al cap vespre ha lluit un bon sol i encara amb aquesta ressaca d'aquest vent que havia fet aquestes darreres hores. Imatge, en aquest cas, des de Menorca, des del Grau, ara ja veiem Esporles com quedava el cap vespre, encara amb algunes restes de nigulades, també tornem cap a Menorca per veure encara aquestes restes de nígols i acabarem amb aquesta fotografia, també encara amb aquests nígols que, de fet, demà podrien tornar a veure, sobretot en el cas de l'interior de Mallorca. És que, de fet, demà parlarem de moltes estones de sol, però també encara d'algunes ennigulades. Temperatures avui que han ballat, perquè, de fet, han baixat fins als 5-6 graus els punts més freds. Per exemple, a Palma, la mínima era de 6 graus, en el cas de l'aeroport de Sant Joan. Després, la màxima sí que arribaven aquests 21. De fet, a moltes bandes no arribaven en aquests 20, per exemple, punts de les Pitiuses o també de Menorca, quedaven bastant frenades, entre 18-19 graus. Demà pujaran a bona part de les illes, però en canvi a Campos 22 graus, també a Santa Maria 21, a Calvià 20, per exemple a Sant Miquel es quedaven amb una màxima de 18 graus. Imatges del satèl·lit Meteosat. El que veiem és totes aquestes ennigulades que tenim al dematí, que de fet deixaven aquestes petites precipitacions a punts de Mallorca, també de Menorca, i després ja al cap vespre s'anaven ja a Mediterrània endins i quedava aquesta hora baixa tan estirat amb aquest cel tan transparent. Quina és la previsió per demà? Un dia dominat novament pel sol, en el cas de Menorca. Sí que a les hores centrals del dia podríem veure qualque petita ennigulada, però en conjunt només hem de destacar aquest vent que serà de mestral en cop moderats durant tot el dia, sobretot el dematí bufarà amb una mica més d'insistència, però així tot la temperatura màxima pujarà i és que de fet demà tornarem a arribar amb aquests 19-20 graus de temperatura màxima a Menorca. A Mallorca, és aquí on el cel pot ser un poc canviant. De fet, el dematí de prest el que tindrem serà molt de sol, un dematí realment plàcid, però sí que a partir del migdia, atenció, perquè tornaran a créixer núvols a l'interior de l'illa i, de fet, demà migdia, primera hora del capvespre, podríem tenir qualque ruixada. Tot aquest sector d'interior de Mallorca, de resta, sí que encara tindríem alguns ennigulats sense més conseqüències, però sobretot pendents en aquestes petites ruixades, petites no, és que seran localitzades cap a l'interior de Mallorca, temperatures màximes demà que es recuperaran ja 22-23 graus allà on faci més calor. Aquí al dematí el vent serà de mestral, sobretot cap al nord de Mallorca al dematí, però ja a partir del migdia s'imposarà aquest vent de ponent i també ja a final del dia fins i tot entraria un poquet més de llebeig. I ja parlam del temps, les Pitiuses, aquí sí que els núvols no seran baixos, sinó que només tindran algunes pinzellades de nigulats alts a partir del migdia, tant a Eivissa com també a Formentera. El vent en conjunt que serà de ponent durant tot el dia, però fins i tot a partir del migdia cap vespre s'imposaria aquest vent de llebeig, sempre fluix, en el cas d'Eivissa i Formentera. Temperatures, novament, entre 20 i 22 graus. Situació marítima marcada per aquest vent encara de component nord a Menorca, encara per àrees de maró ones entorn d'un metre, més fluix cap al sud de Mallorca, també a Eivissa i a Formentera, fins i tot a les Pitiuses. Demà cap vespre molta mala mà, però sí que a Mallorca tornarem a parlar d'ones superiors als 70 centímetres d'ona. I si parlem ja d'aquest avanç de previsió, no acabarà fent, no és que s'esperin grans plogudes, perquè no se n'esperen, però sí que sempre tindrem aquests núvols. De fet, a dimecres podria tornar a fer qualque petita brusca, dimecres perdríem
novament de vent que seria moderat ja a totes les illes. Aquest vent de component nord podria caure, com comentàvem, qualque petita brusqueta, i tornaríem a parlar de dijous, qualque petita brusqueta, però ja en el cas amb Eivissa i Formentera. La resta, sense més novetats. I parlaríem ja d'un divendres molt tranquil, amb pujada de temperatura, però fins aleshores, fins dijous, els termòmetres es mourien entre aquests 20 a 22 graus. I per acabar, com cada dilluns de vespre, repassam la fotografia guanyadora d'aquesta setmana. En aquest cas, ens anem fins a l'àrea d'Alcanada. Aquesta fotografia feta dissabte a les 6:15 del matí, amb aquesta llampegadissa que teníem vista des d'Alcanada. En aquest cas, donem l'enhorabona a Antoni Beltrán. Bé, i acabarem, com sempre, amb més fotografies. Aquí tenim un bon recull de les fotografies que han rebut aquestes darreres hores. Que vagi bé. Adéu. Thank you.